jo dins la bossa duc la primera camiseta de la primera marxa d'estren, i és una camiseta que ja em vull fer pedaços perquè ja és ben bé, i penso que avui ha estat una fita molt important perquè ahir se va firmar aquest conveni a Madrid i la cosa que està en bones mans i que la gent no només la gent de Llevant ha fet via, sinó que també ha fet via la gent a no ser representants de Palma, i això és una gran... t'adona molt de coratge. I mostra-me molt, en Miquel Pini li veurà la camiseta. Ets el primer. Ha, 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 mira, va.